Soc la Carla Gonzalo Borrell, alumna de segon de batxillerat de l'Escola Vidruna Gràcia i us vinc a presentar el meu TR que he titulat Dos estils, un esport i és una comparació entre el futbol masculí i el femení. Per començar, em vaig plantejar una primera hipòtesi, la qual deia que hi havia diferències, per exemple, físiques o econòmiques que diferenciaven el futbol masculí del femení. Jo sabia que aquesta hipòtesi era més o menys certa, perquè al final, sense investigar gaire, pots acabar sabent que hi ha diferències que diferencien els dos estils. Tot i així, jo el que volia era investigar més a fons aquestes diferències i investigar-ne d'altres que potser no estan tan visibles. El meu segon objectiu era poder crear contingut digital en format de pàgina web que fos per difondre la informació recollida sobre el futbol femení. I el tercer objectiu era poder conèixer més a fons el futbol femení, ja que des de ben petita m'he volgut dedicar-hi i vaig veure el treball de recerca com una oportunitat per començar a conèixer informació des d'un altre punt de vista que no sigui per pràctica de jugar. Per buscar la informació que he fet servir durant el treball, he fet servir diferents fonts d'informació. Per una banda, he fet entrevistes, per exemple, a una preparadora física o a una psicòloga esportiva. A més, he buscat informació en llibres de la biblioteca i en altres que n'he comprat, articles de revista i de diaris, webs destacades dins del món del futbol, enquestes i he anat a veure una exposició que es va fer a Palau Robert durant l'estiu del 2023, la qual s'anomenava Jugo com una nena. Centrant-me en la part teòrica del meu treball, l'he dividit en 3 parts. Per una banda, una petita introducció on explico què és el futbol, la història del masculí i del femení, les primeres dificultats, els orígens, etc. D'altra banda, he separat 2 categories de diferències. Primer, les diferències visibles, que són aquelles que sense investigar gaire pots saber què hi són, com per exemple diferències econòmiques, diferències físiques, diferències de professionalització, diferències en les competicions, etc. Per altra banda, les que són més ocultes, és a dir, les que fa falta més recerca per trobar-les. Per exemple, problemes que les dones tenen amb els models de roba, el temps en els mitjans de comunicació, premis individuals o el futbol base català. Parlant de la meva part pràctica del treball, he agafat tots aquests temes del futbol femení i els he traspassat a una web, que l'he pogut crear gràcies a una eina que es diu WebNote, la qual em permetia crear una pàgina web de forma gratuïta. Per acabar, m'agradaria destacar els 2 temes que crec que m'han aportat més personalment i que m'han agradat més investigar. Per una banda, la psicologia dins del futbol, perquè crec que falta molta informació per buscar, molta recerca per fer i a més m'agradaria dedicar-me a la psicologia de l'esport i per tant crec que m'ha enriquit personalment i m'ha ajudat a animar-me i motivar-me a seguir estudiant aquesta vessant de l'esport. Per altra banda, m'ha agradat profunditzar més en els temes, com per exemple els problemes que tenen les dones amb els models de roba, perquè m'ha agradat veure com hi ha marques, clubs, entitats, metges i altres especialistes que estan treballant per millorar el futbol femení i que així les dones es vegin més beneficiades quan juguen a futbol. Per tant, per concloure el meu treball, puc dir que la meva hipòtesi és certa. És a dir, hi ha diferències en gairebé tots els àmbits del futbol que diferencien el masculí del femení. Moltes gràcies. Adéu.